Hola, soc Roger Cerdà, alcalde de Xàtiva. Bé, la veritat és que la valoració és una valoració positiva. Jo crec que han sigut 6 mesos molt intensos. Hem portat a terme algunes de les mesures que ja diem que anem a fer i que com a primeres mesures hem modificat el que són els objectius del nostre govern i hem centrat el govern en les persones, centrant les principals actuacions en matèria de benestar social, en matèria de promoció econòmica, de creació de llocs de treball. I bé, nosaltres estiguem contents i satisfets perquè a pesar de que hem treballat en pressupostos que no havíem fet nosaltres i hem tingut una situació i tinguem una situació econòmica complexa i complicada, el bon treball que s'està portant a terme i el canvi sobretot en el que són les formes de gestionar l'Ajuntament s'estan notant cada dia més. Els regidors i l'alcalde estiguem a disposició dels ciutadans, som persones obertes i que escoltem a la gent i per tant estiguem contents en com s'està portant a terme este nou govern. Està funcionant bé, és una experiència jo crec que positiva, perquè al final de lo que se tracta és de ficar en comú aquelles qüestions que ens uneixen. Som 3 partits diferents, però des del primer moment hem tingut clar que nosaltres entràvem a governar i deixàvem el carnet del partit a la porta de l'Ajuntament, perquè som el govern de la ciutat, de tota la ciutat, amb independència de qui o a quin partit hagi votat cadascun de les persones a les que estiguen representant. I jo crec que al final el treball de 15 regidors, que és un equip de govern en molta gent, està donant bons fruits i està resultant positiu. Bé, són uns pressupostos que mantenen la coherència de lo que ha sigut el temps que hem estat nosaltres en l'oposició. Mantenen la coherència perquè nosaltres el que no fem és incrementar el gasto corrent d'este Ajuntament, sinó que intentem estalviar al màxim. De fet, totes les accions que hem portat a terme en este 2015 hem estalviat diners respecte de lo que se gastaven anteriorment. Parla de la fira, parla de nits al castell, parla inclús de la campanya Nadal, i aquest estalvi que generem el que fem és destinar-lo a la inversió. En el nou pressupost n'hi ha 1 milió d'euros per a inversió. No són grans obres, no són grans inversions, són inversions destinades a les persones i totes i cadascuna de les regidories tenen la seva part important d'inversions, cosa que a nosaltres ens pareixia que era absolutament necessari. I a més, centrem molt el pressupost en les polítiques de benestar social. Dupliquem les partides que se destinen per a aquells col·lectius que estan ajudant a les persones més desafavorides de la nostra ciutat i que com a conseqüència de la crisi necessiten una major ajuda, i apostem per la promoció econòmica de la ciutat, per la creació de llocs de treball, que són els 2 principals problemes que hem d'intervindre. Fem també una aposta clara per una regeneració cultural de la nostra ciutat. Entenguem que la nostra ciutat ha de tornar a ser una capital cultural, apostem pel turisme perquè és una font de riquesa, ha de ser una font de riquesa real per a la ciutat en els pròxims anys, i a partir d'ahí estiguem desitjosos de poder començar a desenvolupar tots els projectes que tinguem, que podrem fer gràcies a aquests pressupostos. El primer objectiu pensem que és que la taxa d'atur de la nostra ciutat ha de disminuir d'una manera considerable. Hem de situar-la per baix de la taxa d'atur a nivell estatal. Avui per avui estiguem per damunt, inclús per damunt de la taxa d'atur en el conjunt de la Comunitat Valenciana. Ens agradaria que a la nostra ciutat hi hagués una universitat pública i que la universitat pública estiguera present i que s'entroncara en el funcionament de la pròpia ciutat. També volem fer una aposta important de regeneració del casc antic. Creiem que és absolutament necessària fer una aposta per portar més serveis al casc antic i millorar els que n'hi ha actualment en el casc antic. Com he comentat abans, el tema turístic creiem que és una font de riquesa i hem de millorar totes les accions que s'estan portant a terme per a que realment el turisme sigui un motor econòmic de la ciutat, la qüestió del comerç i tantes altres qüestions. Per tant, són molts els projectes, però en definitiva jo crec que sobretot el que més ens importa en aquest cas o més prevalix és la voluntat de que ningú es quedi en el camí, de que totes les polítiques que portem a terme, totes les accions, sempre tinguin en compte que hi ha una part de la societat que està passant-ho mal i que com a conseqüència de les polítiques portades a terme per altres governs, de la crisi econòmica, necessiten del nostre suport i van a ser una de les prioritats per a aquest govern.
La realitat és complexa, és complexa i dura i difícil. Són moltes les famílies que tenen problemes per arribar a final de mes, són moltes les persones que tenen problemes per a obtindre un treball, són moltes les persones que no volen més ajudes, sinó que el que volen són llocs de treball, i per això nosaltres una de les primeres apostes que farem en quan tinguem la possibilitat de tindre subvencions per part de la Diputació és destinar 450.000 euros a un pla de treball per a la creació de 40 llocs de treball, un treball digne, en un salari com cal, per a 6 mesos, perquè enteníem que això era la millor ajuda que podíem fer a moltes d'aquestes famílies, perquè només en ajudes de benestar social no podrem mai acabar en els problemes d'aquestes persones, i per això crec que l'Ajuntament ha de ser conscient d'aquesta situació i fer una aposta per la creació de llocs de treball d'una manera directa, com hem fet en el moment actual, però també indirectament creant les millors condicions per a que s'establisquen noves empreses en la ciutat, les empreses que estan se consoliden i milloren les seues condicions, i per això fa falta seguir treballant i seguir esforçant-se. Bé, ja hem fet una feina important en aquest aspecte, perquè una de les primeres mesures que vam prendre va ser canviar els plenaris de dia i possibilitar la participació dels veïns en els plenaris, el torn de pregs i preguntes, cosa que per a nosaltres era important. Després també hi ha hagut un canvi en el que és les maneres de governar, en el sentit que al final l'Ajuntament està obert matí i vesprada, els regidors atenen als ciutadans sense ningun tipus de problema, el propi alcalde, i per tant crec que és lo lògic i lo normal. Els regidors i jo mateix estiguem al peu del carrer coneguent de primera mà els problemes que se generen i donant solució. I després, en qüestions de transparència, hem habilitat un portal de transparència que complix, multiplica per 5 pràcticament les obligacions de la llei. Entonces nosaltres ahir el que hem fet és demostrar i complir en els nostres programes electorals quan diem que vulguem processos participatius de presa de decisió i vulguem transparència. Hem de millorar el procés de participació en el que respecta a l'elaboració dels pressupostos i tinguem previst que això siga per a de cara als pressupostos de l'any que ve, però crec que ja hem avançat molt més del que han fet altres governs en només 6 mesos. Bé, jo crec que al final compartim, tant en les comarques centrals és un territori en què compartim moltes qüestions en l'àmbit geogràfic, en l'àmbit cultural, en l'àmbit de les necessitats econòmiques, i està configurat per ciutats semblants a la ciutat de Xàtiva, algunes d'elles que porten treballant en aspectes positius per a les pròpies ciutats, com poden ser aspectes de tipus de regeneració econòmica de la ciutat, de regeneració industrial, reivindicacions respecte a infraestructures, respecte a matèries que són importants per a totes les ciutats. Entonces, jo crec que per a nosaltres és una aposta de futur, és una aposta arribar a una aliança en aquestes ciutats. Per a nosaltres és positiu perquè ens ajudarà a treballar conjuntament, a dependre del que ells han fet i al mateix temps a tindre més pes en el moment de decisió davant de les institucions a nivell provincial i a nivell autonòmic i estatal. Bé, la veritat és que ha sigut una aposta decidida perquè enteníem que era el moment també de promocionar la nostra ciutat, aprofitar les dades de Nadal per a promocionar la ciutat de portes cap a fora, i hem fet una aposta decidida per a treballar en ciutats com són Alzira, València, Gandia, Ontinyent, on hem de promocionar i estem promocionant la nostra ciutat. Hem mantès el Belém més gran d'Espanya. A més, ho hem complementat, aquest Belém l'hem complementat en una pista de patinatge, i la nostra fira tradicional que hem tingut tots els anys en Nadal. Són qüestions que fan que vingui moltíssima gent a la nostra ciutat, a Xàtiva. De fet, el primer dia que inaugurarem el Belém, que per cert vam avançar la inauguració del Belém, el que se feia tradicionalment, el primer dia del primer cap de setmana més de 8.000 persones passaren per el Belém, cosa que d'alguna manera demostra que aquesta campanya de promoció que s'estava fent ha sigut una campanya de promoció positiva. En definitiva, el que hem fet és allò que estava fent-se bé, intentar millorar-lo, intentar donar-li més ressò i intentar complementar-lo en altres mesures per a que la nostra ciutat siga visitada per quanta més gent millor durant aquestes dades. Sí, alguna que altra novetat n'hi ha en quant als reixos.
perquè bueno, al final la nostra aposta per el casc antic també pensàvem que era un bon moment per a traslladar l'arribada de Reixos a la plaça del Mercat i bueno, és una experiència que vulguem provar enguany i que anem a veure com queda. Molt bé, doncs en primer lloc desitjar-li a tots els veïns de la nostra ciutat que disfruten d'aquestes fetges, que disfruten de les festes de Nadal, que espere que l'any que ve, que el 2016 siga un bon any i sobretot espere que tots els propòsits que se facin per a aquest any 2016 que sorgisquen de la millor manera possible i que sàpiguen que tant l'alcalde com la resta de la corporació estiguem a la seva disposició per a qualsevol qüestió que necessiten i que nosaltres anem a seguir treballant de forma intensa per aconseguir donar resposta i solució als grans reptes de futur que té la nostra ciutat. Un grup de música, és complicat triar-ne uno perquè m'agraden molts, però bueno, aniré pels clàssics. Pixies, Los Smiths, The Cure i bueno, algun així més actual com poden ser Los Lesbian o Vetusta Morla. Una pel·lícula un poc friki però soy de Indiana Jones. Una sèrie, Mad Men. Un hobby, m'agrada molt anar en bicicleta de muntanya, però no tinc temps per anar. Fa 6 mesos que no l'agarre. Una ciutat, perquè vaig anar molt jove i m'ha agradat molt, una ciutat que m'ha encantat va ser Londres. Un dinar, lo important en el dinar és la companyia, no el que se menja.